El 30 de juny, és a dir, dimarts vinent, comença l'apagada analògica. Una trentena de repetidors d'algunes comarques començaran a emetre tan sols en digital. I això vol dir que hem d'estar preparats. El pas a la TDT arriba arreu del territori de forma gradual, però cal informar-se per evitar descobrir que un dia ja no podem veure a la televisió. A partir del 30 de juny fins al 15 de juliol i de manera progressiva, una trentena de repetidors que cobreixen zones de les comarques del Maresme, el Vallès Oriental, el Ripollès i la Garrotxa emetran tan sols en TDT. S'apaguen un nombre de centres dels que hi ha en aquesta comarca. Per tant, l'afectació no vindrà en funció de la població, sinó que vindrà en funció del centre emissor on t'estàs mirant. Haurà començat l'apagada analògica que tindrà dues fases més i conclourà el 3 d'abril del 2010. Els experts calculen que llavors quasi la totalitat de la població catalana rebrà el senyal en perfectes condicions. Les zones més difícils es cobriran via satèl·lit. Així que qui vulgui continuar veient la tele haurà de comptar amb un aparell amb TDT incorporada o amb un decodificador. La Generalitat recomana als ciutadans que s'incorporen al canvi que si tenen algun problema truquin al 012, al seu ajuntament o a un tècnic de confiança. L'administració ja ha informat als instal·ladors que dirigeixin l'antena al centre emissor que els ofereixi la millor qualitat, que no té per què ser el repetidor que es feia servir fins ara. Dimarts vinent arribarà a Catalunya la primera fase de l'apagada analògica. A partir de la mitjanit, a 83 poblacions del Maresme, el Vallès Occidental, la Garrotxa i el Ripollès, qui no tingui l'antena adaptada i un decodificador de TDT al televisor no veurà les emissions de televisió. La majoria dels veïns ja han fet els deures per adequar les instal·lacions a la nova situació, però n'hi haurà que els primers dies en quedaran al marge. Jo no l'he engegat la tele. La tele l'engego normalment com sempre. Sí. No? Llavors vostès, una vegada la tenen encesa, és una televisió que es veu molt més bé, no fa interferències, es veu molt més clara. Només tenen una setmana per aprendre's la lliçó. Més enllà de programar-los la televisió digital, els instal·ladors s'esforcen aquests dies perquè tothom entengui com funciona la TDT, quants canals es poden sintonitzar i com hauran de fer anar els comandaments. Es calcula que gairebé un 90% de les cases de la Garrotxa i el Ripollès ja estan preparades per rebre la televisió digital. Les cases particulars potser seran els que tindrem menys problemes, perquè també les instal·lacions són més simples. El problema serà instal·lacions en comunitats de veïns, que, esclar, d'instal·lacions sobretot de mica velles. A les zones de muntanya, però, instal·ladors i alcaldes pateixen perquè alguns nuclis, com el veïnat del Faitús a Llanars, quedin a l'ombra i sense cap possibilitat per veure la televisió. Tenim el Pirineu, que té una orografia molt difícil i ja sempre tenim problemes de senyal de tot tipus. No tan sols de la TDT, sinó de la banda ampla rural, inclús senyal de ràdio. I per tant, sempre estem lluitant contra el mateix, no? Esperem que la cobertura que hi ha en aquests moments, en analògic, en digital, se superi i es millori. Perquè ningú quedi sense TDT, fa una setmana que el Ministeri d'Indústria reparteix gratuïtament descodificadors especials als majors de 80 anys i a les persones dependents o amb problemes auditius i de visió. Dimarts que ve hi haurà 83 poblacions del Maresme, el Vallès Occidental, Garrotxa i Ripollès que ja només podran veure la tele a través de la TDT. Comença, per tant, el procés d'apagada analògica i qui no tingui el descodificador es quedarà sense senyal. Aquesta setmana, com poden imaginar, tots són presses entre els que van a última hora. Ja fa dies que els instal·ladors tenen feina per acabar d'adaptar totes les cases a la TDT. Més enllà de l'adequació dels aparells, s'esforcen perquè tothom entengui com funciona el sistema digital, quants canals es poden sintonitzar i com funcionen els comandaments. Les cases particulars potser seran els que tindrem menys problemes, perquè també les instal·lacions són més simples. El problema serà instal·lacions en comunitats de veïns, que, esclar, d'instal·lacions sobretot de mica velles. L'apagada analògica en aquestes primeres 4 comarques es farà de manera gradual i els 30 repetidors afectats s'aniran tancant a poc. En algunes zones de la Garrotxa i el Ripollès, però, instal·ladors i alcaldes pateixen perquè alguns nuclis disseminats quedin a l'ombra i sense cap possibilitat per veure la televisió. Tenim el Pirineu, que té una orografia molt difícil i ja sempre tenim problemes de senyal de tot tipus. No tan sols de la TDT, sinó de la banda ampla rural. Hi ha una sèrie d'habitatges molt petites respecte al que és el municipi, que ara mateix no tenen cobertura i que si finalment no ho tenen amb un repetidor que s'engegui properament ho tindran a través del satèl·lit.
Perquè ningú es quedi sense TDT, fa una setmana que el Ministeri d'Indústria reparteix gratuïtament descodificadors especials als majors de 80 anys i a les persones dependents o amb problemes auditius i de visió. Airbus ha presentat avui el seu primer avió muntat a la Xina. Ho ha fet en una cerimònia